l'horta. Una horta és una porció de terra destinada a cultius que necessiten abundant aigua per al creixement. Per això les hortes solen estar a la vora i prop dels rius, on a través de la construcció d'infraestructures com ara séquies, molins d'aigua, assuts o xicotetes preses, es distribueix l'aigua a tots els camps. El que actualment coneixem com l'horta valenciana es va desenvolupar a l'edat mitjana durant el període islàmic, quan amb la introducció del regadiu van aprofitar l'aigua del riu Túria i els barrancs per a crear un ric espai productiu. En aquesta època també es va introduir a la zona el cultiu de l'arròs. El Parc Natural de l'Albufera s'identifica amb un paisatge agrícola per l'extensió que ocupen els camps d'arròs. Però hi ha una agricultura que no per ocupar més superfície deixa de ser important. Ens referim als camps de tarongers que se situen al perímetre del parc, vorejant l'arrossar. També per cultius hortofrutícoles intensius de vall plàstic, en hivernacle, de la zona del Perelló. I finalment, pels més tradicionals de la contornada de les poblacions, com a Pinedo i el Palmar, on els camps ofereixen els seus productes i ajuden a l'economia familiar.